Hola, som Aina Palmer i vos posem una faeneta per a Pasqua. Cadascú de vosaltres ha d'escriure una estrofa en vers de casíl·lab sobre algun escriptor valencià medieval, d'acord? I ho heu d'enviar al vostre professor o professora de valencià abans del dia 12 d'abril. Els gemelies valencians. Som els gemelies valencians, Aina Palmer. Ens veiem després de Pasqua en el taller de músiques urbanes. Adeu! Adeu.